La temporada va començar molt bé, amb una obertura el 20 de novembre i de seguida el temps va ajudar tota l'estació amb un cúmul de neu de més d'un metre 50 i bueno, tenim una estació com si fos el mes de febrer. És increïble, tot el sector obert, totes les pistes, a baix hi ha una ribera i ara comencem a esquiar amunt de la ribera. D'aquí al final dels Reis pensem que tindrem més o menys 20.000 esquiadors que vindran a l'estació. El dia més fort serà el 26-27 de desembre. Sempre n'hi ha tothom que arriba en aquest dia, en pres de Nadal. És un inici de temporada increïble. Podem arribar fins a 3.500 esquiadors cada dia i del 26 fins al 31 sabem que tindrem una freqüentació molt ampla amb totes les estacions de les neus catalanes són obertes i n'hi ha una oferta global que és molt interessant per als esquiadors. Nosaltres som una estació molt a prop de la Catalunya i és la nostra cultura. Tenim més del 75% de catalans que venen a esquiar a Port-de-Puymorens. I és una estació la més catalana de les estacions de França, jo penso. Arribem a un 20% de treballadors catalans que treballen a les pistes, a la neu de cultura, que trepitgen la neu. És l'imatge de la Cerdanya, meitat de França, meitat d'Espanya, no hi ha altra terra com la Cerdanya. De totes les coses habituals que tenim a Porter, n'hi ha una novetat, em vaig a dir una antiga novetat. Abans, Port-de-Puymorens va tenir un snowpark molt gran, amb una dinamització molt forta del snowpark, i tornem a fer un snowpark, i això és nou per aquest any, amb gent que venen per treballar les bombs, per treballar tots els salts i els mòduls que tenim. I canviem la manera de treballar amb personal que són d'aquest club una mica tancat dels snowpark, del rider, i obrim una zona al costat de la Vignola completament nova. I això és una revolució. El pròxim futur és de canviar el telecadira de la mina per un desembregable és una espera de tots els clients. Ara s'ha de comptar 13-14 minuts per arribar de baix de la mina fins a dalt i esperem que l'any que ve amb 6 minuts i mig arribarem a dalt. Més amunt arribem quasi al nivell més alt de la mina
i serà una nova estació dins la estació.